Bona vesprada a tots. Moltes gràcies per vindre a este acte de presentació del Club Virtual de Lectura de Full, de la Fundació pel Llibre i la Lectura, un club virtual que naix avui, esta mateixa vesprada. Estem assistint a un bateig que estava previst en el pati i que finalment ha sigut traslladat a esta sala. Ho dic per si algú pensa que està venint a un altre acte. Avui presentem un club virtual de lectura que s'anomena així Full de Lectura, unint les dues idees que volem unir, la promoció i la vida de la lectura, i també este club que és fill de la Fundació pel Llibre i la Lectura. Avui ens acompanya en esta taula Pepa Guardiola, que és escriptora i autora de La memòria de les zones, esta novel·la amb la qual anem a encetar el Club Virtual de Lectura. És la novel·la del mes de maig. Avui comencem. Manel Romero, secretari de Full, de la Fundació pel Llibre i la Lectura, a qui li cedís ja la paraula. Bona vesprada. En primer lloc, donar-vos les gràcies per la vostra assistència en una vesprada d'un clima tan magnífic i en una fira del llibre en la que podem gaudir dels llibres directament sense necessitat de la virtualitat d'internet. Primer voldria presentar-vos ràpidament el que és la Fundació, dir-vos que dissabte passat mateixa ara mateix acaba d'anar en Encarna Cuenca, la presidenta del Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, que venia acompanyant en una visita institucional a una missió del govern colombià que ha rebut un premi del Consell Escolar per les seues estratègies de foment del llibre i de la lectura. I comentàvem en la delegació colombiana que Full naix d'una manera molt semblant a una fundació que hem tingut sempre com a far, com a guia, que és Fundalectura. Fundalectura és una organització sense ànim de lucre que es constitueix ja fa prou més a prop de 2 dècades a Colòmbia per la indústria del llibre, de tal manera que llibreters, editors, escriptors, impressors, la indústria del paper aporten l'1% de la seva facturació com a donació a una fundació que desenvolupa estratègies de foment de la lectura a Colòmbia. La primera campanya que vam fer era una campanya de llegir en família que ens ha aprofitat també de guiatge per a moltes de les iniciatives que hem posat en marxa. Doncs la Fundació Full, molt després, en l'any 2013, està constituïda per l'espenta del Gremi de Llibreters, aquí tenim el seu president, i de l'Associació d'Editors del País Valencià, que tenim també la seva presidenta, que ens honra en la seva presència. Després, immediatament, intentarem aplegar en aquesta estructura a tot el sector i participen l'Associació d'Il·lustradors, el Col·legi de Bibliotecaris i d'altres entitats com l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, la Fundació Sant Bori, Escola Valenciana, el Gremi de Llibreters d'Alacant i alguna entitat més que me deixaré segur perquè mai no me'n recordo de totes. Allà pel 2013 el que se plantejàrem era la necessitat de fer una pressió política perquè per primera vegada al País Valencià se portaren endavant des de l'administració autonòmica un pla de foment del llibre i la lectura. Un document planificat, estructurat, amb objectius, amb avaluació que d'altres comunitats autònomes ja han tingut, Extremadura, Andalusia, Aragó, Navarra, Catalunya, ja han tingut diversos plans de foment del llibre i la lectura i que malauradament al País Valencià mai no havien aconseguit que se posara en marxa. Doncs d'aquella pressió aconseguirem fa 2 anys, coincidint en la Fira del Llibre, que tots els partits polítics es comprometeren a participar en un projecte il·lusionant que era posar en marxa un pla de foment del llibre i la lectura, i l'acord va ser que guanyara qui guanyara les eleccions se posaria en marxa el pla. Efectivament, el govern de Botànic ha complit el seu compromís i més lent del que ens agradaria, però
podem dir que ja tenim un pla, un document que arreplega les línies d'actuació dels 4 sectors fonamentals que impliquen la lectura al nostre país. La Fundació des d'aquest moment ha començat a desenvolupar diferents línies d'actuació i vos invito a visitar la seva pàgina web. Així teniu replegades les principals activitats que porta la Fundació endavant. El catàleg de foment lector, el programa de ciutat lectora amb la subvenció de la Diputació d'Alacant, el certamen escolar de lectura en veu alta, el catàleg Món del Llibre, que replega la nòmina de tots els agents del sector, un programa nou de la mà de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que durà 100 escriptors a les aules dels nostres xiquets, que és Autors a les aules, l'ambaixada de la lectura i després el portal del llibre. Com que el teniu a la pàgina web podeu revisar cada un dels projectes. Vos dia tot això perquè se'ns quedava sempre penjant una faceta important del que és la lectura i que està darrerament molt activa en totes les plataformes que són els clubs de lectura. Nosaltres havíem estudiat diversos plans de lectura clubs de lectura i havíem estudiat alguns clubs de lectura virtuals i volíem oferir des de la lectura de les obres dels nostres autors, dels autors valencians i des de la producció editorial valenciana, volíem oferir un club de lectura que poguera arribar a tots els lectors, a tots els ciutadans. Per això s'hem plantejat la necessitat de posar en marxa un club de lectura, però a mi m'agradaria abans definir què és un club de lectura i per a definir el club tindrem que definir primer el club, l'aplec de gent i definir la lectura. La lectura, com bé sabeu, és l'acte de desxifrar i atribuir un sentit a un text escrit, i pot ser per motius informatius o també per lleure, per disfrutar, per gaudir de la literatura. Hi ha moltes formes de lectura, ja sabem que podem fer una lectura íntima, podem fer lectura en veu alta, podem fer lectura dramatitzada i també podem fer moltes activitats al voltant de la lectura, activitats que ens porten a parlar d'allò que llegim. I allò que parlem és compartir les sensacions, les impressions, les recomanacions, els suggeriments que la lectura ens ofereix. Als bons lectors ens agrada parlar del que llegim, ens agrada parlar d'aquests llibres que ens colpeixen i que ens deixen una empremta i aprofitant totes aquestes sensacions és per el que hem posat el club de lectura en marxa, un club de lectura que busca aplegar aquells aficionats a la lectura perquè compartisquen amb nosaltres aquestes experiències. En què consisteix bàsicament un club de lectura físic? Un club de lectura físic consisteix en una reunió on se pot parlar d'un llibre ja llegit o en procés de lectura, acordant quines pàgines se van a llegir i què se parlarà en la propera reunió, i també consisteix en parlar no sols del llibre sinó també del context, de les tendències artístiques, de les tendències intel·lectuals diverses que acompanyen la lectura del llibre. Quins avantatges ofereix un club de lectura? Primer, tindre l'oportunitat de llibres desconeguts.
El club de lectura te proposa una lectura que probablement no t'hagués plantejat. Per tant, t'assegures unes lectures interessants. També els clubs de lectura aprofiten per a aprendre a llegir millor. A mi m'agrada dir que el club de lectura, tot i que pretenga generar nous lectors, el que segur que genera són millors lectors, perquè al compartir la lectura ens permet veure moltes lectures, gaudir dels diversos elements externs que motiven la lectura, les diferents lectures d'un mateix llibre i, per fi, el club de lectura també ens ofereix el conèixer persones afins, persones que poden tenir els mateixos interessos que nosaltres. Això és el que és un club de lectura real, físic, un aplec, reunir-se en un lloc, en un moment concret, i nosaltres hem volgut aprofitar la virtualitat, les oportunitats que em brinden les noves tecnologies per a comunicar-nos i per a compartir aquestes lectures a gent que estarà molt dispersa. Nosaltres som un país petit i territorialment molt allargassat i de vegades les comunicacions no ens són tan propícies com volguérem. Doncs la virtualitat d'internet ens dona aquesta possibilitat. Però a més, hem volgut incorporar els mitjans audiovisuals i per això gaudim d'un equip de professionals que anirà enriquint al llarg del procés de lectura de cada llibre tota una sèrie de recursos audiovisuals. I ja us parlo en concret de com funcionarà el nostre club de lectura. El nostre club de lectura, de moment, al 2018 seran 6 llibres. Comencem ara, en el mes de maig. Comencem amb el llibre de Pepa Guardiola, La memòria de les ones, i al llarg del mes, en la pàgina web fulldelectura.com, anireu trobant elements que vos ajudaran a enriquir la vostra lectura. Trobarem una entrevista amb l'editora del llibre, de Balandra Edicions, amb Àfrica Ramírez. Trobarem elements que enriquiran la temàtica del llibre, sobre feminisme, sobre la riquesa del llenguatge de la Marina, que també empra Pepa en la seva obra literària, i anirem incorporant d'altres elements i finalment acabarem el mes amb una peça audiovisual, una entrevista amb l'autora i amb 2 o 3 lectors que al llarg del mes ens hagin acompanyat. Seran lectors del carrer, seran gent com vosaltres i com nosaltres, no seran ni professors d'universitat ni grans especialistes en literatura. Intentarem que l'entrevista siga absolutament planera i que parlem de les impressions de qualsevol lector. Això no vol dir que, acabat el mes, el fòrum en el que podreu participar i posar les vostres impressions quede tancat. A partir d'ahir continuarà obert i podreu continuar posant les vostres impressions i donant les vostres opinions sobre la lectura. L'únic que vol dir és que, acabat el mes, encetarem un altre fil de discussió amb una segona obra que tindrà el mateix recorregut. Iniciarem anunciant l'obra, després anirem incorporant elements audiovisuals que enriquiran la vostra lectura i el vostre coneixement de l'autor, del gènere, de la temàtica, i al final del segon mes tindrem una altra peça, una entrevista amb lectors i amb l'autor del llibre, que parlaran col·loquialment del que ha sigut la lectura i també esperem que els autors ens conten què ha sigut l'escriptura, què ha suposat per a ells l'escriptura d'aquest llibre. Com vos deia, en 2018 seran 6 llibres els que posarem en marxa, és a dir, pràcticament tot l'any si salvem els mesos de vacances d'estiu i la vespra de Nadal, i esperem que amb el suport de tots vosaltres puguem donar-li continuïtat en el 2019, perquè allò fonamental,
per a donar-li continuïtat és que el club funcione, que vos inscriviu, que doneu les vostres opinions, que participeu del seu contingut. A mi m'agradaria acabar dient que encetem d'una manera modesta una plataforma que inicialment només proposarà un fil de discussió cada mes, però que volem que vagi creixent amb el temps, que permeta crear el perfil del lector de tal manera que els usuaris puguen proposar les seues lectures i fins i tot els seus fòrums de discussió, els seus clubs de lectura, i que amb aquesta participació siguin capaços de generar una comunitat de lectors i lectores que puguen intercanviar lliurement les seues opinions i els seus comentaris sobre els nostres llibres. Com veieu, és un projecte ambiciós que comença, com dic, modestament i que vol ajudar a visibilitzar els escriptors valencians i la producció editorial valenciana. No sé si m'he deixat alguna cosa, però això és el que volia dir. He de donar les gràcies a Salut Alcover, que amb il·lusió i professionalitat ha assumit la coordinació de tot aquest projecte. Donar les gràcies a Josep Moreno, que capitaneja tot aquest equip, i a Pepa Guardiola per prestar-se a ser la primera autora del club. No sé si la alabarem o la crucificarem. Els lectors tenen la paraula, no? Moltes gràcies a vosaltres per venir també. Bona vesprada. Manel ha comentat ja alguns dels trets característics d'aquest club de lectura que podeu trobar en la pàgina web fulldelectura.com, que ja està penjat. Podeu, a partir d'avui mateix o d'esta mateixa vesprada, accedir, si voleu, registrar-vos i formar part d'aquest club de lectura que, com diu Manel, naix modestament, però que vol créixer i que vol abastar tots els gèneres literaris. Comencem amb la novel·la de Pepa Guardiola, però anem a passar pel teatre, anem a passar per la poesia i anem a passar per l'assaig, per tots els gèneres, de forma que aquells lectors, aquelles lectores que estiguen interessades en un determinat gènere puguen ampliar els seus coneixements, i aquells lectors que no s'atreveixen en determinats gèneres puguen sentir-se acompanyats en aquesta lectura compartida, que és al cap i a la fi un club de lectura virtual. Convertir el gaudi individual en un gaudi col·lectiu, en una reflexió col·lectiva que anem a fer tots junts. Nosaltres estem ací per a fomentar l'hàbit de la lectura, per a que tot el món llegisca, com ha dit molt bé Manel, m'agrada molt aquesta definició, més, i llegisca millor, perquè puguem reflexionar, però també estem especialment per a fomentar el món del llibre valencià. I anem a especialment dedicar-nos al món del llibre valencià. Anem a parlar de les llibreries, de les editorials, dels autors, de les autores, dels lectors, de tot el que conforma el món del llibre valencià, però no anem a oblidar-nos dels grans noms de la història de la literatura universal, especialment aquells llibres, aquells títols que moltes editorials valencianes, i últimament tenim molts exemples, han traduït i han fet nostre d'alguna manera. Últimament, en els últims anys, hem vist alguns exemples. Anem també a gaudir d'aquests grans noms de la història de la literatura universal. Els valencians no som marcians, estem en el món, vivim en el món de la literatura universal, i tot el que és literatura universal és també la nostra literatura, i per tant ens acostarem també a aquests grans noms. Manel ha explicat molt bé el sistema. Cada mes triarem un llibre i un autor, i amb aquest llibre i amb aquest autor farem un recorregut amb els seus lectors. Posarem a l'abast dels lectors materials, especialment en format audiovisual, per a que tots junts puguem reflexionar o valorar eixa obra, la seva temàtica, les seues idees, l'editorial de la que partix, l'ús de la llengua, la seva ubicació, en fi, depèn de cada obra. I a final del mes farem una trobada entre alguns dels nostres lectors i l'autor, per tal que entre tots
d'alguns de forma presencial i altres virtualment, puguen acostar-se a l'autor. Acostar-se a l'autor és un luxe que no sempre tenim. No tot el món pot preguntar-li, no se pot preguntar evidentment a Shakespeare perquè va escriure determinada cosa, però tenim el gran luxe de poder-li preguntar este mes a Pepa Guardiola per què ha escrit la memòria de les zones d'una determinada manera. I això és un luxe que anem a posar a l'abast de tots els valencians que vulguin acompanyar-nos en esta lectura. Volem que aquesta lectura compartida siga en el monestir de Sant Miquel i els Reis, que és seu de la Biblioteca Valenciana, que és seu també de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és un edifici preciós, ple de cultura i que és un marc molt bonic per a poder-nos acostar i estar envoltats de cultura. Hem triat el llibre de Pepa Guardiola perquè respon a tot el que acaba de dir. És una editorial valenciana, una editorial nova, jove, Balandra. És un llibre d'una autora valenciana, com Pepa, que té una llarga trajectòria i que tots coneixem, els que solem estar diguem, en les novetats del món editorial valencià. És una autora que escriu en valencià i és una autora que escriu del món valencià i ubica, de fet, esta novel·la que anem a llegir en un lloc que ja no diu quin és i que és un poc imaginari, però que jo almenys col·loqué en la ciutat de Xàbia, que és la seua. I per això parlar de la novel·la de Pepa Guardiola és especialment important, però jo crec que hem atinat inclús molt més del que pensàvem quan van triar aquesta obra, perquè a ningú no se li escapa que vivim un moment d'especial efervescència del moviment feminista i del paper que les dones tenim en el món i volem tindre en el món. I en aquestes setmanes de manades i, contràriament, a l'altra part del tauler de celebració de l'aniversari de la mort d'una icona del moviment feminista com és Clara Campo Amor, és important fer realitat això que està fent Pepa, això que és un aforisme del món de la lingüística i de la filologia, que és que qui domina la llengua domina la realitat. I per tant és important trobar una autora que ens conte des d'una perspectiva femenina algo molt femení, molt feminista, segurament perquè Pepa és una dona que ve del moviment feminista de les dones de la Marina. Pepa fa un homenatge, o no, jo almenys ho he entès així, a les dones dels últims anys del franquisme, dels primers anys de la democràcia, que hagueren de pegar un cop de puny damunt la taula per a prendre els ramals de la seva vida, per a poder-se divorciar o trencar una relació que no els feia feliç, per a lluitar per la custòdia dels seus fills, per a poder prendre decisions en la seva vida personal i familiar, per a deixar de viure la família com una font de conflicte. Però a més és que Pepa ens conta la història d'una dona que és la protagonista envoltada de dones que de vegades són forces d'evolució i de vegades són forces d'involució en el seu devenir, però que és una història que totes les dones poden contar. Totes les dones som el reflex del que és la nostra mare, les nostres iaies, les nostres ties, les nostres filles, les nostres amigues. Tot aquest món tan bonic és el que conta Pepa Guardiola. I jo sembla que, i crec, que reflexionar en aquests moments sobre aquest fet és algo que no havíem pensat, però crec que està molt ben pensat. I per a reflexionar sobre aquest assumpte hem parlat amb Àfrica Ramírez, amb la seva editora, que també és una dona. Este és un llibre de dones per tots els puestos, amb la seva editora, que ens ha explicat per què ha publicat la memòria de les zones, per què ha decidit publicar aquest llibre, com és Pepa com a autora, d'on ve Pepa i els seus arrels en el moviment feminista, com he dit, com és la promoció de les obres de Pepa. Hem parlat amb un altre referent del moviment feminista valencià, que és Isabel Morant. És historiadora, és feminista, és una dona que ha publicat molts llibres sobre la història de les dones i sobre la sexualitat de la dona dins del matrimoni i de la família. Jo recomano especialment la història de les mujeres en Espanya i Amèrica Latina, que és pràcticament una enciclopèdia de 4 volums, que ja té uns quants anys, del qual ella és coordinadora, i que és la història contada amb ulls femenins, que no és poca cosa i no és fàcil de trobar. I amb ella hem parlat, a més és una dona que comparteix generació amb Pepa, i hem parlat de si la família és o no és una font de conflicte per a les dones.
hem parlat de com era trencar una relació matrimonial quan no existia el divorci. Hem parlat de com eren les dones dels anys 60 i 70, perquè ella també ho va viure. Hem pensat i hem parlat de cap a on va el moviment feminista i cap a on anem les dones, perquè de vegades, jo almenys, moltes vegades m'agradaria saber-ho, ni jo mateixa ho sé, no sé si vosaltres, així que hi ha unes quantes dones, ho sabeu i és un motiu de reflexió. I també hem parlat amb Maribel Guardiola, que és professora de la Universitat d'Alacant, filòloga, membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, una dona que també és de la Marina, que està especialitzada en l'estudi de les variants subdialectals del valencià per comarques, especialment de la seva comarca, que és la mateixa de Pepa, i ens ha explicat com és la llengua de Pepa, perquè a mi m'ha passat una cosa curiosa, jo que soc d'una comarca totalment distinta. M'ha cridat molt l'atenció, m'ho va suggerir Àfrica com a tema, i és de veres, m'ha cridat molt l'atenció, eixa descripció tan acurada, tan xicoteta, tan detallada que fa Pepa en la seva obra. M'ha tocat anar al diccionari a buscar paraules. He de dir-vos que moltes no les he trobat, que són troballes de la seva comarca que ella recupera, i d'això que és tan bonic hem parlat amb Maribel Guardiola per a parlar amb ella de com és la variant dialectal del valencià en la Marina, com és la recuperació lingüística de les paraules de la seva comarca que fa Pepa. Si a mesura que avancem en l'estandardització del valencià estem perdent mots locals i comarcals, i com és d'important, perquè Maribel Guardiola també és una dona, tindre referents de dones que ens expliquen la història de la literatura. És l'inici i el que podeu trobar entre avui i els pròxims dies en el web fulldelectura.com. Vos demane i vos convide a que participeu en aquesta aventura, a que vos feu membres d'aquest club de lectura, que ens acompanyeu en la lectura, a que ens acompanyeu a conèixer a Pepa Guardiola, i no res, endavant. He de donar-vos una sorpresa d'última hora, i és que a les 20 persones primeres que se registren en la pàgina web fulldelectura.com, la editora li regalarà un exemplar del llibre de Pepa Guardiola. Vull dir que ja podeu des del mòbil registrar-vos, perquè les 20 primeres persones que se registren tindran el llibre gratis, per obsequi de l'editora. Bé, li passem ja la paraula a Pepa. Moltíssimes gràcies, Manel. Moltíssimes gràcies, Salut. De veritat és que m'han emocionat molt les paraules vostres. Enhorabona a Full per tota la tasca que està fent, que és més dels que ens podem imaginar. Des que va aparèixer Full, que vam plantar les orelles, i vaig plantar les orelles, què és això de Full? I de sobte veus com apareixen exposicions, com apareixen webs, com apareixen projectes que es fan realitat, i com apareixen difusió de tots els autors, de totes les autores, dels nostres llibres, que tant ens costa anar d'amunt i avall per aquest llarg territori nostre. Jo dic jo, que visc allà a la Marina, a la punteta del mig, i quan vaig cap avall i quan puja cap amunt, allí no tenim mitjà de comunicació algunes, si no vas en el cotxe o en l'Ave Maria Puríssima, que li dic jo a l'autobús, de lo moltíssim que tarda, quedes perdudeta. Els mitjans de comunicació virtuals estan precisament per això, per a apropar-nos. I de fet les xarxes socials avui en dia ens acosten uns als altres i ens donen un servei i una finestra per a poder parlar i per a poder-nos conèixer i per a poder llegir. I jo li dono l'enhorabona a Full per el club de lectura virtual. Anime a tots i a totes que tiren endavant, que s'adherisquen i que s'apunten i que formem un gran club on puguem intercanviar opinions, on puguem intercanviar lectures, on puguem intercanviar visions d'un llibre, una novel·la, un assaig. Sempre té moltes perspectives des d'on mirar-lo i sempre té moltíssimes sensibilitats des d'on abordar-lo. No només la de l'autor o l'autora, sinó també la dels lectors, que en la seva manera de ser pot interpretar molts matisos que igual l'autor o l'autora no
no havia vist. De fet, tu has estat contant unes coses que efectivament estan posades així, quan has parlat de lo difícil que era no ja divorciar-se, sinó separar-se en els anys 60. I ahir una de les protagonistes, indirectament que no apareix, ho passa molt mal per a poder separar-se, no? Ja no hi ha divorciar-se. Tot això està en aquest llibre meu. Donar-vos les gràcies per haver-lo triat, donar-vos les gràcies per haver-me triat a mi i sobretot dir-vos que per a mi damunt és un regal i jo m'ho prenc com un regal d'aniversari perquè fa justament enguany 30 anys que vaig publicar el meu primer llibre. 30 anys, el 1988 que ja són, i sé el que costava promocionar, el que costava... Bé, contentaves quasi simplement en que el llibre estiguera publicat, en que el treball estiguera publicat. Contes de Riurau, que es va reeditar fa poc, per Edicions 96. I ja ho dic, que m'ho prenc com un regal d'aniversari i jo espero que vos servisca, el que sia el leitmotiv, a més, el llibre per a tirar endavant amb molt bon peu, millors ulls i millor lletra aquest projecte que encetem en aquest moment. I jo, més que parlar de la novel·la, que ho ha fet també Salut, que ja no vaig a dir res més, perquè el que puguem dir ho direm després en aquest foro que s'obrirà. Jo diré moltes coses, estaré a la vostra disposició, no sé exactament com puga funcionar, però anirem assabentant-nos a mesura que anem entrant en la web i anem comunicant-nos. Però per a donar-li el tret d'eixida a un club lector, crec que el millor és llegir. Per tant, saludaré i donaré la benvinguda i l'agraïment i l'enhorabona en la primera pàgina de la memòria de les ones. A veure si tinc prou mans. No vol veure com s'enlaira l'avió i el seu seient està al costat d'una de les finestretes amb panoràmica completa, sense part alguna del fusellatge creuant l'escenari exterior, que la sort o la casualitat atorguen a qui es complau somrient als núvols. Pensava canviar-se la butaca que dona al passadís, però el semblant seriós, el parar estirat i el gest distant del jove que es disposa a ocupar-la fan que abandone la idea. Decidida a obviar la seducció del paisatge a vista d'ocell, Laureana Martí es posa les ulleres de sol, escorda el cinturó de seguretat, recolza el cap al respatller i cluca els ulls en espera que l'hostessa avise que la maniobra d'envol ha acabat. Hui es nega a observar com queda darrere l'edifici de la terminal des d'on tantes vegades ha partit en viatge d'anada i tornada a Florència, o a sentir que les persones estimades ressegueixen des de la terra la silueta de l'aparell mentre es perd entre el blau del cel. No vol mirar com es redueix la postal aèria de la ciutat que l'ha acollida durant 2 dècades, que li va servir d'asil on reconstruir-se i de balneari on descobrir que l'art cura ferides. L'atemoreix acomiadar-se de l'espai on crear una nova llar al caliu de l'amor madur i trobar un bressol on cantar a somnis. Avui, la decisió que ha cubat durant setmanes s'ha fet efectiva i no vol ni pensar, ni sentir, ni mirar, perquè fa mesos que ha nevat sobre la llar. Els somnis s'han esvaït. L'art no té medicina per al seu mal i ni tan sols li queda un bri de força a les cames per cercar entre les places, els ponts, els edificis o els museus la bellesa suficient per esborrar les penalitats que li nien al cor. Abandonar Florència i tornar a viure a terres valencianes, com a tancar un cercle que la du al punt de partida, ha sigut una decisió pensada, meditada, debatuda i presa a la fi amb molts dubtes i una única condició:
si no s'acobla al poble de naixença, si no sabe a desterrar l'ombra dels entrebancs que l'obligaren a fugir, sempre pot prendre la determinació contrària, en un vaivé pendular, i rememorar el reflex dels dies feliços en les aigües tranquil·les de l'Arno com una romàntica melangiosa. I està aquí vos llisc. La resta per a vosaltres. Moltes gràcies, molts ànims i a compartir lectures.